Avui explicarem en detall aquest cartell. Es tracta d'un cartell del grafista Julien Lacaze. Un cop passada la Primera Guerra Mundial, la companyia del Midi llença una campanya de promoció de la Ruta dels Pirineus. Una ruta turística que uneix en autocar tots els Pirineus de Biarritz a Cerver. Un territori amb 1.000 paisatges i 1.000 particularitats. Per no afavorir una ciutat de cara a una altra o un territori de cara a una altra, la companyia del Midi demanarà al dibuixant Julien Lacaze d'inventar un paisatge unificador de les diferents realitats territorials pirinenques. Per crear aquest cartell, Lacaze utilitzarà, per fer la primera torre, el campanar de l'abadia de Sant Miquel de Cuixà. Per la segona, una de les torres de l'antic castell de Querol. De fet, Lacaze reinterpreta el paisatge que se pot veure des de la carretera del Coll del Pimorent a l'alçada de les torres de la Tor de Querol. Finalment, per nosaltres nord-catalans, el toc més exòtic ens arriba amb la paleta de color que fa servir el grafista. Encén de color taronja les cimes de les muntanyes com també part del cel. Que siguin turistes o nord-catalans, tothom sap que estem davant d'un cartell turístic, o sigui, davant d'una autèntica i poètica publicitat enganyosa i, finalment, és potser així que ens agraden els cartells.